N'estàs segur? No, però estic pet. I tu també, oi? Doncs m'he begut un filtre d'amor xamànic que figurava que te l'havies de beure tu, però sembla que la cervesa també funciona. Cem, Què? haig d'anar un momentet a un lloc. Vas cap a la teva habitació? Aquesta és la meva. Una nit és molt més del que ha tingut amb l'Ula. Els pisparé un condó a la Doris i en Meeting. Un val més 5. 5 cops uneixen més que un. Tot i que jo puc estar contenta si trempa una vegada avui. Vaig a... pixar! No me'n sé avenir. Et toco i de cop saps parlar. He tret més mala nota d'alemany del que m'esperava i... Nena, calla d'una vegada. On era el lavabo? Quan en Cem ho sàpiga, em matarà. No ho sabrà. Tios, fora! Hi ha altra gent que també ha de... I amor! Ara ens Què heu vist, en Cem? Cem? Ich glaub noch immer daran. Ich bin überzeugt davon, dass alles richtig war, dass alles stimmt. Und wenn es jetzt beginnt, ganz plötzlich ernst zu werden, plötzlich anders zu sein und die ganzen Beschwerden. Und wir sind ganz allein gegen den Rest. Nichts kann uns passieren. Turc per principiants. T'he trobat que ballaves una balada amb el teu ex, Doris. Prefereixo no pensar què podria haver passat si no hagués... Li hauries fet un petó? Ja n'hi he fet un. Saps què, Titi? Un passat com el que vam viure la Doris i jo no es pot oblidar. Divi, ho entens? Em dic Divi. Que estàs enfadada amb mi? Oh, merda, hauria pogut ser una nit molt especial. Però tot està en contra meu. Algú li ha de dir la veritat a la Kate Moss. L'alcohol i les drogues no són la solució. Ostres, què m'hi deu haver posat al pare? Em sento com si estigués a punt de desintegrar-me. És d'un cometa, de veritat. T'estimo. Sí, aquí, a mi, en Meeting o en Marcos. Qui més m'estimo és en Meeting. Felicitats, doncs ara comporta't d'acord amb això. En Marcos se'n va demà mateix, entesos? I que en Meeting no sàpiga mai el que has fet, que em sents? Que em mati un matlla amb 1, 2, 3, d'acord? Ja està, la festa? Ja saps com són els adolescents. Sí. De seguida s'avorreixen i s'emborratxen. Ara que avui no ha begut ningú. I la Doris encara menys. Videta, que dorms? Marcus, no ho podem fer, això. No podem fer això. Videta? Torno a tenir aquell somni que m'agrada tant. Sou uns porcs!
En què Lula, de fet, no hauria de sortir. Xem, desperta't! O la qualitat dels meus somnis ha baixat en picat? O no és un somni? Xem! Ui, nua! Xem! Ui, també està nu! Ostres, roba per terra, senyal de passió. Però què passa aquí? Diria que sembla... com si haguéssim... Bon dia, canalla. Molt bé. El sexe amb precaucions és l'únic que deixa un bon regust. Què, Ula? Què és aquesta mala cara? Ula! T'ho puc explicar tot! Jo juraria que me'n vaig anar sola a la meva habitació i... Et vaig prometre una cosa. Després d'aquesta festa, en Xem i tu tindreu un lligam per sempre. La seva primera vegada. Oi que sóc bon pare? Compleixo el que prometo. Ula, espera! N'estàs segura que no et vas apuntar a la festa? I ara se'n van a dormir? I com va anar per comissaria ahir a la nit? Bé. Escolta, Vidona, abans que me'n vagi a salvar el món, ahir a la nit vas murmurar no sé què d'en Marcus, que et deixés en pau. Que us vau barallar? Marcus, dius? Escolta, pot ser que li diguessis a ell, a en Marcus, que no li posés tant de xampany a la Lina? Exacte. N'hi va posar almenys 2 copes. Ai, Doris, que encara et convertiràs en una burgesa. Videta. Adéu. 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 Parles quan dorms? És que sembles burra, Doris. I a més, precisament d'en Marcus. Has somiat amb mi, dofineta meva. Fes les maletes. A veure, perdona'm, Didi, però és evident que encara faig falta aquí. Emocionalment. Potser li hauria de demanar perdó a Lula. Va ser culpa meva que no vingués a la festa. Però, de fet, en Xem es va ficar al llit amb mi voluntàriament. O sigui que sóc innocent. Exacte, de fet és ella qui m'hauria de demanar perdó. Doncs més aviat sembla que em vol... I si té una pistola? Només una corona de flors em recordarà la classe. On he deixat el llibre de mates? Tot i que amb l'Atlas li faria més mal. Em sap molt de greu el que he fet. Sisplau, perdona'm. He estat molt mala persona. Quina revenja més curiosa. Tot ha estat culpa meva per ser tan cega i tan cobdiciosa. Què? Hauria d'haver sabut que entre tu i en Xem... Ula! Tia, fa hores que et truco. Lina, Xem, he comès una equivocació. Tu eres com la poma d'Adam i Eva, Xem. Vaig allargar la mà i vaig provar d'acollir-te perquè no sabia que encara estàs penjat a les branques de la Lina. Que t'has drogat? Xem, és que hem de reconèixer que... Doncs, a veure, els fets indiquen, doncs, que tu i jo, que nosaltres vam... Sí, Cardà, ja ho sé això, però... Déu m'ha enviat a vosaltres perquè m'adoni que esteu fets l'un per l'altre. De debò us desitjo que sigueu feliços de tot cor. Ties, però que sou boges? No podeu decidir amb quina de les dues tarades m'haig de quedar. Només te'n queda una. No et pensis que t'estimo, o una parida així, només perquè en plena merda vam posar a prova les molles del matalàs. Xem... Per mi només va ser la segona vegada. I avui no m'has ni preguntat com em trobava. Ei, Xem, com va la vida? On t'has fotut, tio? Haig de parlar amb tu, mou el cul, va!
Vindré a visitar la teva tomba, t'ho prometo. Almenys tots els adolescents del món són igual de desgraciats. No t'ho repetiré més. No l'estimo, en Marcus. Només em va demostrar que no he canviat gens ni mica. Ahir a la nit, mentre tots estaven de festa i jo planxava, em vaig preguntar si en el fons no sóc massa nòmada per aquesta vida. Amb el casament tan a prop? És que no em vull trobar atrapada en un matrimoni. Aquesta cuina i aquest forn que vol que el faci servir cada dia, i l'escombra i el lleixiu, i si es tracta d'un carreró sense sortida. Però, Doris, si això és el que tu sempre has volgut. Ara seràs feliç. Feliç? Però si només ho fa pels nanos. Potser no aconseguiré que tornis amb mi, però no consentiré que et quedis aquí. Acabaràs en un sofà horrorós menjant entrepans de cogombre amb un poli. Cada vegada més panxut mentre mireu el telenotícies, encara que l'únic que us n'interessa és el temps, perquè la gran emoció del dia serà si farà bon temps per poder netejar el jardí. I et tocaran les mans plenes de cogombre. I després et dirà: mare, una cervesa. I la mare li portarà. I un dia, quan els fills no hi siguin, i tu agafis de la nevera la cervesa que farà 1 milió, te n'adonaràs. Ah, aquesta no és la vida que volia. Però ja serà tard. I no tindràs ningú que et salvi. Has de viure com una burgesa fins que et moris. Tic-tac, tic-tac. Però jo no m'aburgesaré mai. Sóc una dona molt poc convencional. Digui'm, Mireta, no ets una mica brusc al telèfon? què passa? Que faig tard? Et volia preguntar si porto alguna cosa de l'Alibaba, o si vols fer tu el sopar avui. Jo... Sí o entrepans? Sí, entrepans. De cogombre, potser? No tinc ni idea de com va ser. M'he quedat en blanc. Res, tot esborrat, tota la nit. Ets l'únic home del món que no recorda de com va ser la primera vegada, tio. Què et fa tanta gràcia, imbècil? Res, no. Només dic que ho pots tornar a fer, que ara surts amb la Lina. El teu primer cop va ser amb una puta i no vas començar a sortir amb ella. Això no compta. És com treure's el carnet als 17, tio. Quan et lligues una tia que val la pena, tens responsabilitats. Què m'he perdut? Que surts amb algú, tio? Quina parida. Amb qui? Ei, has de tractar bé la Lina, que si no ens faràs quedar malament als immigrants. Miles and miles ahead to go. Després et dirà: mare, una cervesa. Mireta, que queda cerveseta. Higher mountains you will climb. I llavors, després de la cervesa que farà 1 milió, quan sigui massa tard, t'adonaràs que tens una vida llastimosa. He cardat. Amb qui? Amb l'Axel i amb en Xem, però de l'Axel no n'estava enamorada. I en Xem no m'estima. I si en Xem t'estimés, què passaria? Ni idea, potser aquella cosa espectacular que tenen de vegades les persones, una relació estable. Cuc, en tens 17, fes la motxilla, vés-te'n de viatge, vés a Eivissa, fes alguna cosa esbojarrada, encara hi ets a temps. Però jo vull el que tens tu. Què ha passat? Una melmelada, però estava caducada feia 6 mesos. Estàs bé?
És estrany, però sí. L'amat fa olor de cogombra. Sí? És una bona olor. Mitin. Em sembla que m'estic aburgesant. Però què et passa? Haig de demanar perdó per alguna cosa? No, és que... És que encara m'hi haig d'acostumar. Costa! Hola, nena. Què hi fas aquí? En Xem té... En Xem té entrenament i t'he portat un regal. Perquè el teu es va espatllar i té una targeta amb 15 euros. Te la deixo. Ai, avui sí que no puc. L'esquena. Dona, 4 cops per setmana potser seria una mica massa poc convencional. Quina ràbia. No pateixis. De fet, et volia assagir els mitjons tranquil·lament. La gran tragèdia de la família petit burgesa. Marcos, el que a tu et sembla burgès, per mi significa una llar. No hi tens res a fer contra en Mitin. Però, si és turc, quan us caseu ja no tornarà a ser mai més el mateix. Et voldrà controlar i li agafaran atacs de còlera i raptarà els teus fills i se'ls endurà a l'Iraq. M'avorreixes més que jo a mi mateixa. Fora! Vés-te'n! Fora! Coi de comèdies interculturals amb tanta diversitat. I tots són tan divertits i tan apassionats. Per què no fan el favor d'explicar que aquests moros de merda et poden trencar el cor? Hola. Volia... Que són turcs. I per què estan de tan bon humor? A veure, he estat pensant i he arribat a la conclusió que... després de tot això, doncs... que em tens a mi. Potser hauríem d'anar més a poc aquest cop. Vull dir, tornar a començar. Ai, que tendre. És el primer home que necessita temps. Ui, Xem, però què hi tens aquí, Xem? Espera't un moment, Xem. Mira, ja ho tinc, Xem. Costa, no, en Xem no hi és. No sé pas a quina hora tornarà. Mira. Ei, Xem! He passat a veure't. Per què no has aparegut? Costa? Calla, vine amb mi. No he pogut fer-li el petó, tio. I no sé per què. Haig de saber què va passar. Potser va dir o va fer alguna cosa genial just abans d'enrotllar-nos. Haig de recuperar la memòria. La merda, la memòria, tio. Electroxocs. Mira, Lina, mira què m'ha comprat. Deus voler dir pispar, no siguis llepafils.
Ui, no, és un d'aquells models amb menús per tornar boges les dones. D'escriure un missatge sí que te'n sortiràs. A veure, mira. Primer has d'entrar al menú, crear missatge i després comences a escriure. Què vols que li digui? Digue-li que l'enyoro molt. Ben aviat en Xem també m'enviarà missatges així. T'enyoro. A mi, aquesta idea no em mola. És l'única opció que em queda. Au, va, connecta'm. Una cullera. Has de mossegar una cullera de fusta perquè no et mosseguis la llengua. Tinc una tia epilèptica i es va mossegar la llengua. Te'n portaré una. Enviat. Ara jo. Sí, aquí. Res de res. Nena? Doncs sí, que se n'ha lligat una. Mòbil Costa. Que li escrius l'Alcorà en vers? Li dic que podríem quedar demà quan en Xem vagi a entrenar. Em sembla que n'he premut alguna tecla. I posa trucada, l'estàs trucant. Hola? Costa? No el sento. Ei, Costa, que ets tu? Haia! Xem! Ja t'he dit que aquests trastos són obra del dimoni. Sí? Marcos? Com anem? He vingut a felicitar-te. La Doris és una dona fantàstica i tu te la mereixes, Meeting. Sí. Ets molt amable. Un cafè? No saps que content que estic, que no et sàpiga greu, que ens casem? No. Seu, sisplau. Bé. Altres ex no haurien reaccionat pas així. És que no cal que pateixi per res amb un otomà com tu. El petó de l'altre dia sí que em va destarotar una mica. Però sóc bon perdedor. Quin petó? Què vol dir això? El de la Doris? No em diguis que no t'ho va explicar. Perquè a mi em va dir que no significava res, per això m'he pensat que t'ho hauria haver dit. Va ser un moment. Bé, 2 fills, tants anys junts, la cosa s'escalfa de seguida. Oh, aquest és el microscopi del famós investigador. Que interessant. Que puc? La mataré. I així és com continua. Ja sé què va passar entre tu i el teu ex. Li vas fer un petó. Que t'ha tocat? Sí! Costa! Pervertit de merda! Jo et faré costat, ja ho saps. Xem, ara calma't, No s'ha d'arribar a enrotllar. Aquí no s'enrotlla ningú! Ni tu amb aquest delinqüent juvenil helènic, ni tu! Us ha quedat clar! Després d'aquesta demostració de temperament turc em moro de ganes d'anar-me'n de vacances a l'Anatòlia.